El Consorci Provincial de Bombers també és una de les prioritats del nou govern de la Diputació de València. Avui, el president de la institució provincial i el diputat de Bombers, Josep Bort, han mantingut una reunió tècnica amb els responsables del parc. Jorge Rodríguez ha volgut puntualitzar l'important augment de pressupost destinat en esta àrea. Este any estem parlant d'una inversió de més de 4 milions d'euros, dels quals més de 3.300.000 euros van a dedicar-se a vehicles. Això permetrà que al llarg d'aquest any s'incorporen 18 nous vehicles al servei de bombers, al Consorci de Bombers, i per altra banda també una inversió important en materials, una inversió que ronda el milió d'euros. I és que la idea és recuperar el prestigi del Consorci. En l'esforç de la Diputació tenim un programa a 4 anys, a 5 anys, per tal de posar-nos al nivell que li correspon i que necessitem i tenim dret els ciutadans a tindre. En l'encontre han analitzat els detalls del dispositiu especial que es va posar en marxa de cara als mesos d'estiu, on la climatologia és propensa per als incendis forestals. En aquest sentit, la participació ciutadana és clau. El tema de fer foc en el carrer, cremes agrícoles que a partir del 15 d'este mes ja estan prohibides, tot aquest tipus d'activitats deuen estar molt controlades, inclús suspeses. En la reunió també ha estat l'alcalde de Torrent qui ha mostrat la tranquil·litat que el parc estiga en la seva localitat. El parc de bombers és la nostra casa, en Torrent. Això ens dona tranquil·litat, ens dona seguretat i això combinat amb l'esforç que l'Ajuntament està fent dirigit a dos o tres camps, doncs fa que puguem afrontar aquest estiu, que va ser un estiu delicat, en una mica de seguretat. En total, hi ha preparades 18 brigades de la Diputació, 5 helicòpters, 5 avions de càrrega i 2 hidroavions per a completar el dispositiu en les setmanes de màxima emergència.